Hola, som el punt de trobada del Batega, el Banc del Temps de la Garrotxa. Ens trobem cada dimarts de 7 a 8 del vespre i el que fem és intentar organitzar tallers que puguin agradar la gent, els socis, i que també es puguin afegir els no socis. Els nostres tallers, doncs, bueno, hi ha de tot, sobretot el de cuina té molt d'èxit, el d'informàtica i temes artístics, i estan, bueno, molt relacionats amb les aficions de la gent i necessitats de la gent. Aquí no fem intercanviem temps. El valor és l'hora. I bueno, fa un any que ja estem funcionant, l'any passat ja érem a la Fira de Sant Lluc, aquest diumenge 20 d'octubre us esperem també a la plaça Major d'Olot i esperem que, bueno, que ens coneixeu, sapigueu qui som, què fem i que ens demaneu informació. Ens agradaria molt que les persones que tenen temps o que volen participar intercanviant temps i bueno, fent relacions socials, etc., doncs puguin venir-nos a trobar. Esperem que aquesta iniciativa ciutadana i comunitària us agradi i que us puguem convèncer de que en els temps que corren és molt bona idea. Cada dimarts, com ho he dit, ens trobem aquí, atenem a la gent, donem informació i la nostra seu social oficial és el carrer d'en Blai, número 6, que també ens podeu fer adreçar les vostres suggerències o qualsevol altra cosa. Estem a la xarxa social, al Facebook, a la web i bueno, us esperem. A veure, els tallers són normalment proposats pels socis. Els socis tenen una afició o tenen un hobby o tenen molts coneixements i molta informació sobre una cosa i la volen compartir amb altra gent, amb altres socis. Llavors nosaltres el que fem és preparar la sala, el lloc, ho anunciem a les xarxes, ho fem arribar als socis via mail i llavors s'inscriuen. Si el taller dura 2 hores, són 2 hores que rep el tallerista i es reparteix entre tots els participants. Per tant, un taller de 2 hores pot significar 15 minuts de temps del que ve a participar en el taller. Per tant, és una manera de compartir temps, d'enriquir-nos i de conèixer altres coses.